política, si us sembla. Ja sabeu que el dia 25 de novembre s'han convocat unes eleccions de forma precipitada, 2 anys abans de quan tocaven, i aquestes eleccions evidentment es convoquen perquè així el poble ho ha volgut i ho ha determinat. Va ser en la manifestació de l'11 de setembre que tots hi vam participar, aquella gran manifestació plena d'il·lusió, plena d'emoció, que allà es va expressar de forma clara, de forma rotunda, el clam d'independència per part del poble català. En aquella manifestació es va deixar un missatge molt clar, i és que s'havia d'acabar ja d'una vegada per totes el continuar amb els intents d'encaix amb l'estat espanyol, que s'havia d'acabar amb l'espoli fiscal, que s'havia d'acabar de perdre el temps, que s'havia d'acabar de continuar amb pactes fiscals, amb estatuts i amb tot el que ha estat la rastellera d'intents per millorar la nostra situació a dins de la gàbia, que és l'estat espanyol. Aquella manifestació que vam dir és que ja n'hi ha prou de voler decorar la gàbia, que el que volem és sortir d'aquella gàbia i constituir-nos en un estat independent. I ara el que ens pertoca el 25 de novembre doncs és la segona part d'aquest partit. Hem jugat la primera part, l'hem guanyat per golejada, 1,5 milió de catalans vam guanyar per golejada aquella primera part, però ara queda la segona i és rematar la feina per fer la independència. Ara ho tenim a mig fer, ara hem aconseguit la majoria social, ara hem convocat unes eleccions, ara hem enterrat el pacte fiscal, però queda el més important, que és fer la independència. I és en aquest sentit amb el que nosaltres ens presentem a les eleccions el 25 de novembre, amb el programa més clar per fer la independència. Nosaltres aquí el que estem plantejant és la presentació com a primera proposta política de solidaritat catalana per la independència, i en aquest moment sonen les campanes, cosa que indica que aquesta proposta serà realment important, serà la presentació de la convocatòria d'un referèndum d'independència per l'any 2013, màxim l'11 de setembre de l'any 2014. Nosaltres ens comprometem que en el cas que es bloquegi la convocatòria del referèndum, presentarem una declaració formal i solemne al Parlament de Catalunya per declarar la independència nacional en aquest proper any, 2 anys, i no més enllà. I aquí ningú parla de què passa i de què passarà quan l'estat espanyol bloquegi aquest referèndum. Quan li pregunten al president Mas sobre aquesta qüestió, ell diu, bé, llavors farem una convocatòria des del Parlament de Catalunya. I quan li diuen, i quan també bloquegin la convocatòria des del Parlament de Catalunya, què faràs? Diu, bueno, doncs anirem a queixar-nos a les instàncies internacionals. Doncs no hi ha lloc on anar-se a queixar a les instàncies internacionals. No hi ha cap guixeta a les Nacions Unides o a la Unió Europea on digui presidents frustrats que no li han deixat fer consultes sobre la ciutadania. Passin per aquí. La estructura no existeix. Ara bé, si en lloc de queixar-nos el que fem és declarar la independència nacional, llavors sí que hi ha un tribunal internacional de les Nacions Unides que ha reconegut la declaració unilateral d'independència de Kosovo o de la República Txeca o d'Eslovàquia. Llavors sí que hi ha uns actors internacionals als quals podem anar a apel·lar i podem anar a cercar perquè reconeguin el nou estat que s'ha constituït. Llavors sí que entres a la partida de l'escenari internacional. A queixar-se, però els problemes té tothom. Un estat al sud d'Europa viable, econòmicament pròsper, eficient, amb una indústria amb capacitat exportadora. I aquí és on nosaltres, els catalans i les catalanes, tenim aquesta base per anar a negociar. Feu aquest favor al poble de Catalunya, a tots nosaltres. Quan vinguin els polítics, pregunteu-los què penseu fer quan l'estat espanyol digui no a aquesta consulta o a aquest referèndum. Perquè aquí està la clau de volta de la seriositat, de la formalitat i de la credibilitat d'aquest procés que estem engegant. Aquí està la clau de volta. Si hi ha una resposta positiva, si hi ha una resposta clara, si hi ha una resposta creïble davant de l'eventualitat més que evident que una vegada més l'estat espanyol dirà no. I d'altra banda, també demaneu-los que concretin la pregunta. Que concretin la pregunta d'aquesta consulta o referèndum que anem a fer. Perquè clar, aquí ens trobem que en 32 anys del Parlament de Catalunya, en 32 anys, des d'aquell Parlament de Catalunya, els únics que han presentat una llei d'independència som la gent de solidaritat. Aquesta legislatura, quan hi vam arribar per primera vegada. Els únics. Bé, en 32 anys, moltes vegades s'ha apel·lat a l'independentisme, moltes vegades s'ha apel·lat a l'autodeterminació, per demanar el vot dels ciutadans de Catalunya. Doncs mai després d'això s'ha transformat en una acció política concreta en favor de la independència nacional, fins que nosaltres, comprometent-nos fa 2 anys que presentaríem una llei d'independència, la vam presentar al Parlament de Catalunya i es va votar. Ens diu el president de la Generalitat, bé, jo em comprometo a convocar una consulta, encara no sabem sobre què, en els propers 4 anys. Escolteu, a mi això em fa més por que una pedregada.
Perquè resulta que des de l'any 2010 a l'any 2012, és a dir, en aquest tram de legislatura que s'ha esgotat, en aquests dos anys, l'atur al nostre país ha passat de les 300.000 persones aturades a les 840.000 persones aturades, com heu vist les xifres d'atur aquesta setmana. Això és un autèntic drama social. L'atur juvenil estava situat fa dos anys en el 30%, avui està per sobre del 50%. Avui el nostre jovent emigra quan acaba les carreres universitàries. És la primera vegada en 100 anys que Catalunya és un país d'emigració. En els darrers 100 anys Catalunya ha estat un país d'immigració. Aquí ha vingut gent a treballar. I és la primera vegada, després de 100 anys, en aquest any 2012, que marxaran més joves, a més els més ben formats, els que tenen més talent, els que acaben les carreres tecnològiques, a treballar a l'estranger perquè aquí no hi ha feina. Llavors, el 2016 com estarem d'aquí 4 anys? Què vol dir que convocarem una consulta en els propers 4 anys? Que hem de tenir 1,5 milió d'aturats per fer la independència d'una vegada per totes? Que hem de tenir un 70% d'atur juvenil, que s'han de buidar les nostres cases de joves perquè han anat tots a treballar a l'estranger perquè aquí no hi ha feina? Bé, això ho hem de fer ja, i ho hem de fer el més ràpid possible. L'any 2016 no sabem ni com estarem com a nació i com a país. El que us proposem, per tant, és que el dia 25 de novembre fem un gran gest de dignitat nacional, de coherència i de fermesa, que ens doneu l'oportunitat a la gent de solidaritat de tornar a portar la independència al Parlament de Catalunya, de tornar-los a apretar, de tornar a forçar aquestes votacions que tan necessàries són en el Parlament de Catalunya, i els altres llavors no tindran més remei que venir a acabar aquesta segona part de la partida que va començar l'11 de setembre. Bé, això és de pel·lícula, això, eh? Estem a prop de Déu. I bé, això és el que us volíem comentar i si teniu preguntes les respondrem molt amablement. Visca Catalunya lliure! Visca!